la despesa va incrementant-se. Com no reciclem suficientment bé, doncs l'Agència Catalana de Residus nos penalitza tots els anys per la fracció resta, que és la que va a l'abocador, en el nostre cas, a l'abocador del Mas, allà pues, soterrem els nostres residus. Clar, quantes més tonelades soterrem, major és la quantitat que hem de pagar. Si recicléssim el 80% en comptes del 50%, que no arribem ara, pues, clar, pagaríem molt menys. Però com no és el cas, hem de buscar altres vies que facin que la gent recicli més. I nosaltres pensem que la via correcta i el futur lo tenim en el porta a porta, perquè això obliga a les persones a, bueno, a triar i cada dia traure la fracció que toca. Però és un camí que s'ha d'explorar i s'ha de veure pues, avantatges, inconvenients, de quina manera s'ha d'implantar. Tenim pobles ja a la ribera d'una mida aproximada a la de Santa Bàrbara que ja ho estan fent, o sigui, no estem parlant de ciència-ficció, és una cosa que ja s'està fent.